Això serà molt xulo. No sé com ens hi posarem, però estarà bé. Acabem aquesta jornada del dia de jazz dient unes paraules. Bueno, encara aquí, encara hi ha discos de la Fredis, de la Sant Andreu, hi ha samarretes, gorres, podeu aprofitar encara per fer donatius. Després de tot això, vull agrair a molta gent, sobretot primer la Fredis Jazz Band, amb ells, amb els músics, la Sant Andreu Jazz Band per poder estar aquí. Després agrair a la Junta de l'Associació de la Fredis Jazz Band que ens ha ajudat, bueno, que si no és per ells no es pot fer tot això. La involucració dels pares, mares, tiets, tietes, avis. Agrair el pavelló també per les aigües, el Vicenç. Després també agrair a l'Ajuntament de Matadepera per brindar-nos l'ocasió per poder fer aquest dia de jazz, la primera edició del dia de jazz de Matadepera, que esperem que l'any que ve la puguem seguir, que sigui la segona edició. També agrair a dues empreses que ens han ajudat, que són Cirsa i Telstar. Després també un agraïment bastant molt agraït i molt fort també pel bar del Casal de Cultura, que ens ha brindat per poder fer el dinar per tots ells, que en el fons ha estat una jornada de veritat fantàstica, meravellosa, música al carrer, hem compartit, hem après, i tot és per ells, perquè hi hagi continuïtat. El futur està salvat amb la música i amb aquests nanos. Després també agrair a una persona que no he pogut vindre, que és la Verònica Rafa, que és la que ha fet tot el que és el disseny del cartell i de les samarretes. Un aplaudiment també per la Vero. Un aplaudiment per Matadepera, per acollir-nos, i res més, el meu tampoc és parlar. Molt agraït per poder fer tot això i que l'any que ve ens tornem a veure. Moltes gràcies de tot cor, us ho dic de veritat, eh? Acollonant. Ha sigut bestial. Agrair al Josep Maria, al Josep Maria Ferraz, a Adrià Font, al Ramon Grimal i al Xus, el pianista, per poder tocar, i a tothom que ha vingut. Després agrair també al David Parres, al Javi Abella i a l'Alberto Pérez per ajudar-nos a fer la música d'Ixen en el carrer. Un aplaudiment per tothom. Sembla que no em deixo ningú, si no, ho sento molt. Vale? Endavant les atxes! Thank you.